crec que aquesta de sempre ha estat una molt bona iniciativa, la idea aquesta d'intentar agafar dades objectives, posar-les en un format que sigui intel·ligible per tothom i que això doncs, fer-ho públic i que tothom pugui valorar quina és la situació de la nostra comarca en relació doncs, a aquests temes. Crec que li dona també un valor especial que sigui Euram, juntament amb moltes altres associacions, qui es dediqui a recollir les dades. No és l'àmbit administratiu o l'àmbit polític, per dir-ho així, sinó que és la mateixa societat civil qui acaba fent l'esforç de recollir totes aquestes dades i posar-les a disposició de tothom. Com a administració, jo penso que també ho estem treballant i possiblement una de les coses que em sembla que hem començat a fer i hem de fer més de cara al futur és a col·laborar perquè moltes de les línies de treball que en definitiva es posen a casa nostra, doncs jo penso que l'administració hem d'estar al costat del món o de la societat, en aquest cas del món empresarial, perquè realment doncs, treballant conjuntament com hem anat fent a la Garrotxa durant molts i molts anys amb els diferents vessants, sigui la vessant mediambiental, la de salut pública, la social, doncs ara, doncs, com t'havíem fet, o estem construint doncs, l'àrea econòmica no solament a nivell d'Olot, sinó a nivell de tota la comarca, i en definitiva amb un objectiu molt clar, doncs anar tots en la mateixa línia i amb una línia, evidentment, de col·laboració amb tota la societat i com no pot ser d'una altra manera amb el món empresarial, perquè en definitiva, treballant conjuntament, el que fem és millorar la nostra societat, que és l'objectiu principal. Bé, és el tercer any que presentem un projecte que crec que és un exemple molt potent de simbiosis entre el sector públic i el sector privat. Doncs col·laborem intensament per tal de reflectir amb una eina què és allò que està passant des de tots els àmbits a la comarca. És un projecte viu, dinàmic, que aquest any incorpora 5 noves àrees, com són la de cultura, esports, religió, habitatge i seguretat. I bé, jo volia donar una sèrie de dades econòmiques, no sé si tinc temps, o destacar-ne algunes per tal de posar-nos en coneixement de causa del que està passant. Estem amb un PIB estancat des de l'any 2012, en les mateixes xifres, més o menys, ni puja ni baixa, o les caigudes o pujades són minces. Hem caigut també en caiguda de la riquesa, valorada en PIB respecte a habitant. Hem caigut a nivell global en productivitat, però sortosament el sector industrial, gràcies a la tecnificació, ha pujat bastant en productivitat, el qual és força interessant, perquè això permet capitalització i futures inversions. La renda per càpita es manté. Hi ha un lleuger augment dels llocs de treball. El sector industrial representa directament un 45% gairebé del PIB garrotxí, que si comptem tots els serveis dependents, doncs possiblement estaríem parlant de més d'un 50% del PIB garrotxí. Per tant, és una comarca eminentment industrial i això es nota per la seva capacitat de generar llocs de treball i, per tant, tenim una taxa d'atur bastant més baixa que la mitjana gironina i la mitjana catalana. Hi ha hagut un augment, com deia l'alcalde, significatiu del sector serveis en l'àmbit del comerç. Segurament Bracons hi haurà intervingut bastant i segurament una 2+2 doncs encara intervindria més. L'hostaleria està una mica estancada, doncs el model és el que és. Per tant, fins que no siguem capaços de diversificar-lo i donar-li sentit a la infraestructura entre setmana, doncs ens quedarem amb el model de gastronomia i de paisatge que està no esgotat però sí madur. L'ocupació la lidera el sector industrial també directe o indirectament superant el 50%. La taxa d'atur ja ho he comentat, estem en un 10,7 que és per sota la mitjana amb més de 4 punts respecte a Girona i Catalunya. Estem, de la mateixa manera que el PIB no ha crescut i s'està mantinguent, doncs les exportacions tenen una lleu davallada, fruit també
de la conjuntura europea i mundial. La població la tenim estancada, per tant, si volem créixer haurem de motivar la gent que vingui a viure. També ens aniria bé si podem retenir el talent. I reitero el que ha dit l'alcalde, que tenim una dada prou important que hem tret a través del baròmetre, que per cert hi ha hagut molta més participació que en anys anteriors, i que pensem que el baròmetre el que es fa és fer-nos una foto micro de lo que pensa la gent des de la seva vivència diària. Per tant, podem comparar la visió macroeconòmica amb la visió micro, i el que deia l'alcalde, hem passat d'un 7 a un 7,5 el 2016, el qual vol dir que la nostra visió de la qualitat de vida en el territori doncs és bastant elevada i intentarem que ho sigui més. La mateixa, aquest teixit de gent de la comarca, quines millores proposen als actors? Doncs què proposen? Doncs que feu la pàgina 42, a les empreses que ens demanen? Aquestes 180 enquestes que ens demanen? Ens demanen més cooperació, més responsabilitat social empresarial i millors condicions laborals. Alguna cosa haurà de fer el sector empresarial per intentar arreglar això. A les administracions què se'ls demana? Simplificar i agilitzar els tràmits administratius, més cooperació i un rol dinamitzador millor. A la societat civil, el que se'ls demana, més coordinació, més cooperació, millor comunicació de les seves activitats. Què se'ls demana a agents d'innovació i coneixement? Centres educatius i a les àrees d'innovació de les empreses? Més transferència de coneixement, més adaptació a les necessitats del territori i més cooperació. Això desenvolupa una sèrie d'accions que vindran a partir d'ara cada un, cada actor, cada entitat que faci el que cregui ell. I per altra banda, l'altre que hi ha que és especial és aquesta proposta de millora per part dels actors. És a dir, cada un dels actors què demana? I això ho hem agrupat en una cosa original, que és què hem de crear a la comarca i al país, què hem de canviar a la comarca i al país, què hem d'eliminar a la comarca i al país. No ho resumeixo, és aquesta pàgina d'aquí que va per columnes, però cada un, en base a les enquestes, que això hem tingut la col·laboració de la UDG, que han participat, nosaltres hem recollit les dades, la UDG ha fet el tractament i ha acabat doncs, fent aquests informes, en el qual es veu clarament què és el que hem d'eliminar, el que hem de canviar, el que hem de crear. En resum, en diem anem per feina. Això en diem anem per feina. Vale? I llavors a darrere hi ha l'apartat d'estudis concrets que podem fer en determinats moments, en el qual hem fet preguntes concretes als diferents actors i ens hem atrevit aquest any a preguntar sobre cada organització d'aquestes, quin és l'èxit, quina és la clau de l'èxit. I també tenim en aquesta pàgina per columnes quina és la clau de l'èxit d'aquest tipus de les empreses. Cada empresa, per què la teva empresa funciona? A l'administració, què creus que és la que dona l'èxit a la teva organització? El mateix en cada un. I per últim, hem acabat dient la típica, o desmentint, el típic tema que surt sempre, que és que la gent va treballar per diners. La gent no treballa per diners, i aquí es veu ben clar. És aquest apartat que diu principal motivacions personals per treballar en aquesta organització. La gent que treballa a les empreses ho fa per il·lusió i satisfacció, en primer moment. En segon moment, per guanyar-se la vida i diners. En tercer, per aprendre. I el quart, per donar servei a les persones. Quan agafa les administracions, la gent que treballa a l'administració acaba dient que el primer motiu és col·laborar a la prosperitat del municipi o comarca. La gent que està en entitats van a treballar aquí per afició, per passió, per objectiu de l'entitat. I per últim, els d'innovació i coneixement ho fan per assolir nous reptes. Aquí hi ha les quatre coses. Volia ressaltar això perquè irem fent periòdicament determinades preguntes concretes, que ja irem determinant què anem preguntant, però per intentar posar en evidència des d'un punt de vista micro què és el que pensa la majoria de gent. Llavors, teníem... Hi ha alguna pregunta respecte al baròmetre? Perquè és una cosa que han participat 180 actors, que anem avançant, que de mica en mica irà, és un projecte que irà evolucionant juntament amb l'Observatori i que volem anar ampliant. Llavors hi hauria el tema de el que ha comentat una mica l'Ariadna. Si hi ha preguntes específiques, sobretot pels mitjans, d'àmbits concrets, nosaltres, com ha dit l'Ariadna, no sabem res d'educació, no sabem res de moltes coses, per tant, el que podeu fer és dirigir la pregunta a observatori@cerclauran.eu i nosaltres ho dirigirem al redactor d'informes, que com hem dit, són 19 redactors i ells ja es posaran en contacte amb vosaltres. Vale? I a partir d'aquí només comentar un tema, una petita correcció amb l'Òscar, que és que el tema del PIB aquest any ens ha canviat el sistema. És a dir, si ens anem a la pàgina 7, clarament el PIB ens ha baixat. L'any passat deia, 1.500 i pico de memòria, l'any passat ens deia 1.521 i aquest any diu 1.488. Quin és el problema? El problema tenim que s'ha canviat de metodologia. Aquest any la metodologia que es fa servir s'ha adaptat a la Unió Europea, amb la qual cosa es fan servir criteris diferents. Per tant, sobretot, no és que vulguem amagar que s'ha baixat, no, hi ha hagut un càlcul, un mètode diferent de càlcul,
que s'adapta a criteris d'Europa. Ens passarà a nosaltres també, quan vinguem a presentar aquí el desè, segur que respecte al primer any haurem canviat determinades coses, del baròmetre, d'actors, s'ha d'anar evolucionant, i hi ha moments en què es fan salts. A nivell de comarques, l'any passat va aparèixer el Moianès, sempre hi havia 42 comarques, ara n'hi ha 43, no, 41 i 42, o, bueno, salta una comarca. Vale? Llavors, és aclarir-ho, perquè a vegades poden portar la confusió, quan hi ha canvis de metodologia. I volia afegir també el tema aquest que ara parlàvem amb l'Anna al començar, que l'any passat vam afegir un apartat de 45 volcans, busco la pàgina, rànquing 45 volcans, perquè no doni confusió. Perquè nosaltres anem recollint, és a dir, això és el treball de moltíssima gent, i anem recollint totes les millores que ens van arribant. Llavors, amb els 45 volcans, què volíem? Pàgina 14, vale? Pàgina 14 i pàgina 15. Aquí el que volíem reflexar és quines són les empreses grans de la comarca. Això no se sabia, no era públic, vale? I aquí el que vam fer va ser recollir les 45 empreses més importants de la comarca, i allò d'ordenar-les de la 1 a la 45, vam dir, això no té sentit, perquè anem a veure quins sectors estan, i els vam agrupar per sectors. El sector que té més pes és l'agroalimentari. Vale? Llavors, aquest any hem afegit no només que facturen, sinó aquest sector agroalimentari representa el 49% de les empreses dels 45 volcans, vale? I facturen 617 milions. Vale? Llavors, què passa? Hi ha una confusió amb aquest posició 1, posició 45. Què vol dir això? Quan marquem posició 1, posició 45, vol dir la posició 1 és l'empresa que factura més. I la posició 45 és la que factura menys de les 45. Per dir alguna cosa, aquest any, les empreses que facturen menys de 8 milions i mig no surten aquí. Per tant, la posició 1 és qui factura més, la 45 és la que té l'última que ha entrat de rànquing, vale? Com la nota de tall i la selectivitat. Aquí el mateix amb el nombre de treballadors. La posició 1 és qui té més treballadors i la posició 45 és la que té menys, que té 42 treballadors. Per tant, entre 640 i 42 són les 45 principals empreses de la comarca amb seu social a la comarca i no per grups, sinó per NIF. Perquè, clar, llavors, si entres a analitzar grups és molt diferent, perquè quins percentatges de participació hi ha en determinades empreses, anem únicament per empresa individual NIF i que té seu aquí. Hi ha determinades empreses com Simón, com Torres Papel, que estan en la seu a Barcelona, llavors aquí no hi surten. Okay? Era clarir això perquè donava la sensació de que la 1 i la 45, 1 i 45 a l'àmbit de treballadors coincideixen en sector alimentari, però bueno, podien no haver coincidit en funció de... I evidentment els 45 volcans de l'any passat eren uns, aquest any hi ha gent que ha entrat i hi ha gent que ha saltat, és clar, depèn de com van evolucionar les empreses. Ahir vam presentar promogut, entre d'altres, per Euram, pues, que es fagin les variants i que es fagin ben fetes. Estem parlant d'un sector industrial amb creixement sostingut i d'un sector comerç també en creixement i sostingut. Per tant, si no tenim les infraestructures viàries necessàries, acabarem morint d'èxit, perquè col·lapsarem els accessos a la ciutat o a la comarca i, per tant, la gent no vindrà. Per altra banda, òbviament, les infraestructures TIC, avui en dia els negocis no només es fan transportant les mercaderies, sinó comunicant-nos en tot el món. És un gran dèficit de la nostra comarca, especialment pel que fa a les zones d'activitat econòmica, fora del que és àmbit Olot. I, per tant, des de les administracions públiques i des del sector privat hem de promoure de forma immediata que s'acabin fent i desplegant ja totes les infraestructures TIC necessàries per poder assolir la competitivitat necessària de l'empresa, que en els índexs de competitivitat comarcal estem per sota de la mitjana, entre altres coses, per falta d'infraestructures viàries i per falta d'infraestructures TIC. Per altra banda, un tema important que creiem que cal analitzar és l'ordenació del sòl industrial. Això és un tema que comencem a treballar juntament amb les administracions des de fa un any i que està en base a poder signar un conveni per poder, d'alguna manera, replicar el mateix que estem fent en l'observatori. Tinguem en compte que és un territori altament protegit, amb un pes específic industrial important, per tant, a mig termini, en una situació de cicle expansiu econòmic, podríem arribar a tenir problemàtiques de sòl industrial. I d'altra mena, si realment el que volem és atraure inversió estrangera vull dir fora de la comarca, també estrangera, si ordenem el sòl i el posem en valor, doncs segurament serà molt més fàcil de poder atraure aquesta inversió. En l'àmbit de coneixement, formació i noves professions, doncs tenim la problemàtica, no és una problemàtica, però sí és una realitat, que l'indústria tendeix a tecnificar-se a passos agegantats,
Per tant, hem de promoure des de les administracions i des del sector públic i privat, perdó, totes aquelles eines, especialment totes aquelles eines de formació de grau mig que ajudin a o generin aquells continguts necessaris per donar resposta a les necessitats de l'empresa. Per tant, la introducció del model dual és important. És un model que des de l'empresariat ja estem promoguent d'introduir-lo, però que, òbviament, qui hauria de liderar-lo és l'administració pública, en aquest cas l'administració de la Generalitat. Per tant, del que es tracta és de crear talent i retenir-lo. Pensem que és important tenir centres de creació de coneixement, perdó, i transferència del mateix propers al nostre sector industrial. Per tant, totes aquelles propostes que vagin encaminades a desenvolupar en el territori o destacar-se com a territori en certs àmbits tecnològics seria important. Doncs la comarca és una comarca altament innovadora, així ho demostren els índexs d'innovació. Tenim iniciatives com Robolot o la locomotora econòmica, locomotora energètica, perdó, en la que podríem fer servir com a pal de paller per construir futurs nuclis de creació d'alta tecnologia especialitzada en la indústria i en els serveis també, i també aplicades a les noves tecnologies, a les noves energies renovables, amb la qual podríem aconseguir que Olot fos, o que la comarca fos, un punt de referència arreu, com a mínim, de Catalunya en aquests àmbits, el qual atrauria talent i el retindria i, evidentment, milloraria la competitivitat dels sectors industrials i de serveis. Per altra banda, proposem la creació en el futur, no gaire llunyà, és a dir, en el mig termini, de noves professions. Doncs la tecnificació de la indústria provocarà fluxos migratoris provocarà migració de llocs de treball des de la indústria cap a l'atur, i per tant els hem de reubicar i recol·locar. Estem en una comarca en la que el perfil social de sobreenvelliment, de l'índex de llars individuals, de necessitat de l'atenció a la dependència, etcètera, etcètera, podrien ser noves oportunitats de creació de noves professions encaminades a donar servei a aquestes necessitats. Per tant, des de les administracions haurien de poder promoure, juntament amb el sector privat, doncs, la creació d'aquests nous perfils d'activitat econòmica. Des de l'àmbit social i laboral, doncs, potenciar els pols d'atracció dels factors diferenciadors de la comarca, com hem parlat, a l'índex de felicitat, basat en un alt índex de seguretat i en un alt índex de satisfacció dels serveis sanitaris, i per tant aquests són factors que podem promoure també com a comarca per tal d'atreure població. Doncs tenim una població estancada, i una població estancada vol dir que la demanda interna creixerà poc si no som capaços de generar més o de tenir una massa crítica més important, no? I per tant, en l'àmbit laboral, reiterar una mica el que acabo de dir, hi haurà fluxos migratoris des del món industrial cap a l'atur, i per tant hem de donar resposta a aquestes bosses d'atur. I també, per què no, si proposem noves professions encarades cap a l'àmbit social, podríem inserir aquí aquelles bosses d'exclusió social que són experts en el que és la necessitat social, no? I finalment, en l'àmbit turístic, doncs, ja s'ha dit abans, necessitem diversificar l'oferta. Tenim un model saturat pel que fa a oferta gastronòmica i paisatgística. En canvi, tenim demanda per part del sector industrial i de serveis d'infraestructures durant la setmana a les que no se li donen resposta, entre d'altres qüestions per una qüestió de massa crítica, perquè les infraestructures costen de mantenir. Per tant, si he d'obrir tinc uns costos, i si no tinc suficient massa crítica, doncs no puc assumir aquests costos. Aleshores, del que es tracta és d'ordenar una mica aquesta demanda i confrontar-la amb l'oferta que hi ha entre setmana, que això és una feina que també estem promoguent des d'Euram juntament amb l'Associació de Turisme,
de la Garrotxa, vale? Per tal de posar en comú l'oferta i la demanda d'entre setmana i donar-li una diversificació al model i, en definitiva, optimitzar les infraestructures actuals i promoure de noves en el mig termini, suposat que fóssim capaços de donar sentit a aquesta infraestructura entre la setmana. Tot això combinat amb múltiples actes culturals que ja s'estan fent, però que també hauríem de fer-ne més, i sobretot quan parlàvem de Robolot o d'aquestes iniciatives pensades amb els centres de coneixement i de transferència del mateix, el fet de que puguem tirar endavant aquests projectes el que farà és atraure turisme tecnològic. Per tant, hem d'apostar per aquí també. I quan parlàvem de les noves professions, d'aquell àmbit d'encarar el model de negoci de turisme, diversificar-ho també cap a l'àmbit del benestar social, doncs per què no atreure també turisme de benestar, no? I en definitiva, una mica, aquestes són les 4 o 5 línies de treball que proposem.